Bon dia, són les 8 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Ahir va quedar clar una vegada més que Mas és un home d'estat. De fet, tot i tenir objectius diferents a mitjà i llarg termini, és de la mena de polítics que Espanya necessita. Discrepo completament amb el que escriu José Antonio Zarzalejos avui a La Vanguardia quan diu que Mas provoca recels i fredor. Deu ser que no l'escolten prou perquè ahir va fer un recital de voluntat de servei, realisme i responsabilitat. Va dir que donava suport a la reforma laboral i financera a canvi de res, perquè tenim un atur desbocat i Europa ens mira amb lupa. I a més, igual que Cristóbal Montoro, però sense fer-ho d'amagatotis, Mas va dir amb contundència que Espanya no compliria amb l'objectiu de dèficit d'enguany i que el millor era reconèixer-ho. Espanya no puede pasar razonablemente, si no es engañando, del 8,2 o del 8,3 o del 8,1 que se han encontrado al 4,4 que está obligado por los acuerdos europeos. Esto no es razonable ni es posible. Va reclamar corresponsabilitat fiscal a la resta de comunitats perquè no s'endeutin sense límit. Todo el mundo tiene que comprometerse con las políticas de austeridad. No todo el mundo en España lo está haciendo. No todo el mundo en España lo está haciendo. Hay gente que todavía no se lo toma en serio eso de la austeridad. Tenemos algunos ejemplos a nivel autonómico en donde esto va por ahí. I el govern de l'Estat li va demanar lleialtat i no populisme i també va denunciar les pràctiques de què hem estat víctimes. Le he pedido que las Cortes españolas y que el gobierno español legislen de una manera que no obliguen a gastar una vez y otra y otra y otra cada vez más a los gobiernos autonómicos que somos responsables de estos servicios públicos delante de la gente. Porque esto también es hacerse trampas en el solitario y además de una enorme hipocresía. Sentim Mas, a un li agradaria que aquest fos el discurs del president d'Espanya. El problema és que Mas és el president de Catalunya i aquí la concreció va baixar molt. Primer, encara no sabem quan ens pagaran el que ens deuen i ni tan sols si ens ho pagaran. Para que el gobierno catalán y yo como presidente de Cataluña tenga la mínima confianza que hay que tener en las instituciones del Estado, en este caso en el gobierno español, necesitamos que se paguen las deudas. Porque un país serio y un gobierno serio paga las deudas. Y por tanto doy por supuesto que esto se va a hacer así. Si ustedes me preguntan después cuándo, no se lo podré contestar. Pero doy por supuesto que estas deudas se van a pagar. Segon, perquè tot i que Mas li té confiança, sembla com si ahir Rajoy no s'hagués compromès a res. Entiendo que el presidente Rajoy es una persona pues que si se compromete, se compromete. Otra cosa es que no llegue al compromiso. Pero si se compromete, se compromete. Y por tanto, pues en ese sentido, digamos que estoy algo más tranquilo. Ya me entenderán ustedes con eso. I tercer, escolteu amb què va quedar ahir el pacte fiscal. Yo hoy no he tenido todo el tiempo necesario para explicarle a fondo al presidente Rajoy el tema del pacto fiscal. Sí que he tenido ocasión de transmitirle algún documento para que él sepa por dónde van las cosas, pero para que ustedes se sitúen y se sitúe también la opinión pública, cuando hablo de agenda catalana, pues el tema del pacto fiscal es lo más importante de todo. I, esclar, amb aquest ambient no sabem si Mas el que ha fet amb el govern Rajoy és un dipòsit a termini o un acte de fe, perquè el dipòsit a termini et dona un rendiment i l'acte de fe et fa creure que si ets bon minyó tindràs una recompensa en el traspàs. Ara bé, tothom sap que per gaudir de la vida eterna primer t'has de morir i en cas que després no arribi no hi ha possibilitat de reclamació. D'entrada, amb Salgado i els 759 milions d'euros sembla que ens estigui passant això. El PP té majoria absoluta i la situació econòmica general és la que és. I també és cert que el president Mas ha guanyat prou confiança ciutadana com perquè esperem esdeveniments i veiem com gestiona els temps amb Rajoy. Al final d'aquest 2012 o a l'inici del 2013 segur que veurem de veritat com evoluciona la cosa. O sigui que ahir Mas ens va venir a dir, davant de l'urgència, responsabilitat. Davant del que ens deuen, paciència i creu els dits. I davant dels reptes de futur, avui no toca. Veurem què passa. Demà, Artur Mas serà al matí de Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.